que el català m'agrada moltíssim. És una llengua que m'estimo molt, que me la sento meva i que quan em pregunten sobre no, quina és la meva llengua materna, jo dic que és el castellà i el català, perquè bueno, el sento així. I clar, quan saps la llengua, no, la parles, l'entenes, clar, pots anar a un museu, gaudir d'una visita guiada en català, pots parlar amb la gent, sobretot la gent gran, que a mi m'agrada molt, i treballo amb gent gran també, i no, quan parles amb ells hi ha com aquesta barrera, no, de l'idioma desapareix, i és com, no, tot és més proper a tu, la gent, tot. I hi ha coses de la llengua que, no, que m'agraden molt i que em fan sentir, saps, com que entenes més la ciutat. Per exemple, a mi hi ha una frase que m'agrada molt, que és casa meva, no? No és mi casa, que és com, no, més llunyà, és com despersonalitzat. I en canvi, quan dius casa meva, és com casa teva, el teu raconet, la meva lluna, que té una gateta, no, el meu sofà, les meves coses, saps? I no sé, hi ha coses així de la llengua del català que m'agraden molt, que són com molt, molt seves.